Bueno, un dia més estem així, un dia més perquè fa tant de temps que no havíem vingut, però han vingut a presentar el que són els bous per a les festes del Roser d'Almassora. Sí que és veritat que avui ens acompanya Arturo, com a concejal de festes, ha vingut també pues, a contar-nos una miqueta pues, com han conformat poquet a poquet el cartell. Això s'ha presentat este matí, entonces calentet, calentet, pues, ho han portat. No ho han fet antes perquè, bueno, pues, unes coses són les coses oficials i l'altra és extraoficial. I extraoficial, allò n'hi havia un moment que no sabia ja ni per on pegar. Entonces, una vegada esperat al cartell oficial, ahí detrás el tenim, així, publicat, i en la red social, pues, jo crec que ara ja està anant per tutti plen. Bueno, Arturo, bona vespre. Bona vesprada, Ramon, i bona vesprada a tots. Bueno, pues conforme havia comentat, extraoficialment n'hi havia moltes coses, oficialment s'ha presentat l'encierro, s'ha presentat tot el cartell, inclús en després també s'ha presentat, així tenim el cartell de les vaques que participaran en el concurs de la prova, i a part les altres vaques que faran les vesprades, hasta les de la nit en volar, en fundades, que diga. Bueno, què mos contes? Bueno, pues no res, el cartell, pues bueno, hem tardat una miqueta més en poder imprimir-lo perquè faltaven dos fotos de dos animals que s'han canviat d'última hora, per desgràcia, i bueno, pues hem intentat aguantar tot el que hem pogut hasta última hora per imprimir-los, més que res per això. Estem bé d'hora, bé de temps, perquè encara és bon dia per a la impressió, i així esta setmana que ve, entre esta setmana i la que ve, se podran repartir per els establiments, i bueno, pues per almenys tota la gent que vegi el que portem al Masó enguany. Bueno, enguany tenim encierro. L'any passat no va tindre, enguany tenim encierro. Han hagut moltes coses, no? Al final, l'encierro és de la ganaderia Carmen Valiente. La veritat és que pues, enguany està tirant molts bous al carrer i està tenint prou d'èxit en aquest aspecte. Sí, Entonces, bueno, la veritat és que sí. esperem que sí. També se comentava, se dia de altres ferros. Sí, bueno, a veure, jo teníem en la junta de festes de la comissió del bou interna que tenim allí, havíem pensat en altres ferros també, un d'ells, pues, que era Adolfo Martín, de fet, un bou que ve, i després parlarem d'ell si vol, estava també dins encierro, però bueno, van haver un viatge que se va organitzar un grup de penyes per anar a veure encierro i tal, i durant el camí, pues, bueno, van a paraular este encierro i a l'alcaldessa li va pareixer bé i bueno, pues, al final pues, l'Ajuntament té que estar al costat de les penyes, com no? Clar. També és veritat que se va veure el ferro de Madronyís Sí. i això va ser el diumenge, me pareix, el dia siguent, el dilluns, pop, on d'anunciar el cierre de Sí, Madronyís. bueno, en el viatge n'hi havia gent que va comentar això, que n'hi havia pressa perquè Onda estava també mirant els de Madronyí, evidentment, i també és de veres que no eren els mateixos bous ni el mateix preu. Nosaltres n'hi havia vist un encierro molt fort, molt fort. Dos bous crec que de l'encierro sí que van a Onda, els altres quatre no. Però bueno, a veure, van anar les penyes i bueno, pues, li van comentar aquí fora el tema de paraules i l'encierro. Jo pues, sí que queda clar que estava al marge perquè bueno, quan va arribar al dilluns les penyes es corria pressa i per lo menos ells volien aparaular i l'alcaldessa va dir que ells encierro i donde el patrón no manda marinero. Muy bien. De Home. fet, hi havia una persona de l'equip de govern també en aquest viatge i ell va opinar que li pareixia bé, pues bueno, això. Encierro que patrocinen dos grups de penyes més l'Ajuntament. Correcte. Les penyes són un poc reàcies d'entrar o no és Bueno. o no és ho fem tot lo bé per a que puguen entrar o no sé, ahí pregunta, jo La estic veritat és que fora. el tema Heu vist des de... d'un altre ángulo. Ja, sí, bueno. A veure, què més bonic seria que l'Ajuntament se quedara hasta inclús fora de l'encierro, que n'hi hagueren tantes penyes que volgueren entrar, que totes les festes n'hi hagueren sis bous de penyes per l'encierro, ojalà, ojalà. Que si no és l'Ajuntament, sempre estarà ahí quan se vulgui fer. Però bueno, sí que és de veres que enguany, de fet, n'hi ha una altra penya que també volia entrar i no, al final, pues, s'ha tirat darrere, pues, per temes que tampoc no venen al cas així. Però havent sigut, en un principi, el que n'hi havia previst és que foren tres grups de penyes,
i si no entrava ningú més, pues, l'Ajuntament havia massa dominat els tres, pues, perquè bueno, la voluntat d'aquest equip de govern és que no se perga el fer encierro. Però bueno, jo sí que veig que cada vegada va menys a menys i la gent, si al final no vol entrar, pues, una de dos, o tindrem que decidir si l'Ajuntament a soles el fa o no, o si se té que perdre, ja serà... Sí, sí. Que ho diguen des de dalt. Jo sí que m'agradaria animar a les penyes a que entraren perquè, per diversos motius. Primera, perquè pense que el fer l'encierro no és res roïn, és bo. És bo, se dinamitza molt el comerç local i restauració, s'amplin tots els bars i dia de gent, n'hi ha molta gent pel poble, el nom d'Almassora estan tots els puestos, dinamitza l'economia, com no, i, bueno, i per la tradició, pues, si al final se pot quedar com a instituït, que Almassora tinga totes les festes en encierro, pues seria millor. Però segona, i també crec que és molt important ara mateixa, moltes les condicions que havien ficat damunt de la taula a les penyes perquè pogueren entrar era un preu, que era el mateix que n'hi havia anteriorment a l'altra legislatura, que les penyes paguen un preu i el resto se feia a càrrec l'Ajuntament. El preu i 100 guany eren 4.000 euros, que ja fa moltes festes que s'havia ficat amb el mateix. Jo pensé que els bous que, tant de l'encierro que siga, poder optar a aquests bous en 4.000 euros, doncs avui en dia no és fàcil. Avui en dia està molt bé. No és fàcil perquè qualsevol bou de Chichinabo t'estan demanant 6.000 euros. Entonces, claro, pel que volem en Almassora ja no és fàcil trobar lo que busquem en aquests preus també. I, bueno, i després pues, ja saps que al millor de la carn pues, trauré alguna cosa més. Tu realment pues, trauré en 3.400, 3.500 un bou d'aquestes presències. Jo sí que animaria les penyes a que tiraren endavant, que feren una miqueta d'esforç, que miraren un poc el bé comú del bou i del poble, que és que canviarà la cosa de si n'hi ha encierro o no, és que, no ho sé, jo... La gent parla d'altres pobles que n'hi ha que no tenien tradició i el fan, i ara més que mai, jo per això m'agradaria que per lo menos se siguiera tornant fent. Jo però només, bueno... Jo només puntualitzaria una cosa. A veure, les coses no se fan... sí, ja... Sinó, les coses se fan calentetes. Només s'acaba festes, que se reunisquen les penyes i que diguen, senyores, ara, antes de que n'hi hagi que diga, no, jo és que ja el tinc comprat, entonces, antes d'entonces, és quan hi ha que dir, veure, ara anem a veure en la primera reunió, com entrem. En la primera reunió que va haver després de festes de l'APTA, de l'Associació de Penyes, jo vaig anar allà i vaig dir que a octubre sí o sí que n'hi hauria encierro i que qui volguera entrar les condicions serien ixes. I m'ho van ficar a buscar en encierro. De fet, ja t'he dit que, independentment dels que van veure estos, pues, n'hi haven tres encierros més possibles a fer. I bueno, quizás a lo millor, pues, no sé si per què ha sigut, però bueno, evidentment, pues claro, això és com tot, n'hi ha gent pel mig també implicar, que són veïdors, que són altres pobles, que van també detrás de... I el mercat, bueno. Claro, que el mercat és el que és, n'hi ha moltíssima demanda i poca oferta, entonces, pues bueno, jo sí que ho vaig dir en juny, que s'espavilaren, i tot el que volguera entrar a l'encierro, que ho diguera, però bueno, gent que solia entrar, doncs també tenen aniversari i volen fer-les soles, o coses que són molt particulars. Jo ja des d'ací, ho dic ara ja, que per l'any que ve, qui vull entrar només té que dir-lo i mirar a veure en temps, ara que estem a temps, mirar a veure de poder portar alguna cosa doncs, en el que se mereix d'Almassora. I que puguen ser sis bous, els sis de molta presència, pautarà premit. I això seria la meva meta. Bueno, doncs, pues, un avís del Consell de Festes. Que se reunisquen tots, ara només passen festes, en la primera reunió de l'APTA, pues, que se reunisquen els que vulguin i que ja vagin manejant el tema. Bueno, què te pareix si fiquem un poc i anirem veient algunes fotos i la composició de lo que serà aquesta setmana? Perfecte. Vale, Raúl, ficamos... Bueno, ahí tenim aquests dos cartells, que són els que han eixit avui, un és el de Bous la Carrer i l'altre és el del concurs de vaques, que crec que ja feia algunes que tampoc no eixia, i l'altre també guany. Pues sí, hem volgut un poc també donar-li la importància que té a les vaques de corro, pues perquè també, degut un poc a tot i a l'afició que té en Almassora ja a les vaques, pues bueno, creiem que és bo des de la Junta de Festes donar-li la importància que se mereixen. Ara entonces, no... pues bueno, en guany sí que n'hi haurà que corre dos vegades, i això ja és prova de lo que vam decidir, que un dels trofeus és que puga triar, a banda de triar el dia, donar-li també les vaques un altre dia de vaques. Només solien ser el divendres o el dia que ell trie. Ara l'únic que torna a demanar per no sé quantes vegades és que
se sàpiga la puntuació de la ganaderia. Sí, bueno, a veure, una de les coses que han fet ha sigut buscar des de la Junta de Festes, o sigui, entre ells no saben quants són. Hem buscat a unes persones per a que puntuen dia a dia. Nosaltres a una persona de la Junta de Festes li envien les puntuacions i ell ho apunta tot en un lloc i al final el còmputo final és el que... Conforme s'acaba el dia, conforme s'acaba la puntuació, se fica en la red social, és perfecte. Perquè n'hi ha un munt de pobles que ho fan així. Sí. Tampoc tindria cap inconvenient, però bueno. No, a veure, jo és una cosa que sempre ho ha comentat perquè me llamava l'atenció. De fet, ja vam dir que no volíem ni entre ells que se sapiera qui eren perquè no hi hagués mai conxafeo ni res, o sigui, saps el que t'ho vull dir? Van demanar que, per favor, no s'identificaren i, doncs, bueno, hi ha un grup de gent important que tots envien a un número de telèfon una puntuació i això és el que la replega, la puntuació. Molt bé. A lo mejor, yo creo que lo que deberían de hacer como mínimo es el día de la entrega de trofeos y sería pues mostrarles puntuaciones día por día, que a lo mejor puede estar totes, quizás siga, a lo mejor quizás lo más correcto. Pero que sí, que se está fent, la verdad es que está fent ben fet y no me desagrada, no me desagrada el sistema. Bueno, pasem al primer día, que el primer día pues n'hi ha una miqueta de meneo. El dissabte 5, divendres serà el xupinazo, per suport, divendres 4, i el dissabte 5, l'encierro. L'encierro del 12, del matí. Sí, a veure, hem volgut donar-li importància a aquest matí dient-li una matinal d'encierros. Per què? Doncs perquè anem a tindre 4 encierros el mateix matí. Antes amollàvem l'encierro de Bouserrils i després amollàvem un bouserí. Hi havia gent que deia que se feia molt llarga l'espera de desmuntar barres, la gent que ve de fora se n'anaven avorrits, bueno, hi ha gent que diuen que ve de fora, han volgut escoltar-los des de la Junta de Festes i programar un matinal d'encierros. De quina manera? Doncs que tindrem a les 12 el de Bouserrils i aprofitant tot el muntatge, que també mos pareix molt excessiu muntar només això per 2 o 3 minuts, que en teoria si va tot bé durarà un encierro, doncs aprofitar que està tot el muntatge per a fer més encierros de matí, la gent que vulgui córrer doncs poden córrer la vila en encierros de Bouserrils, que seran de Fernando Machancoses. Bueno, passamos a l'altre, són de? De Machancoses, els bous són de Machancoses. De Fernando Machancoses. De Fernando Machancoses, sí. Correcte. Serà encierro, desencierro i una altra vegada encierro. Correcte. És a dir, perquè no toquen les barreres, així se sap que després d'un va l'altre i... Correcte. Molt bé. Home, això també s'anunciarà per megafonia, eh? Sí, home, clar. Perquè la gent no estigui despistada. I saber que després, perquè Fernando Machancoses també pugui entrar al concurs de vaques, l'únic que passa és que com no sabem exactament el que duraran els altres, no podíem arriesgar-nos a que estarà tot desmuntat i amollar-los la solta de vaques que fem normalment de matí, la prova de vaques des del Carre Sant Marc. Entonces lo que farem serà fer estos 3 encierros després del de Serrins i a porta tanca en la plaça amollar unes vaques hasta les 2, que seran les que entraran al concurs. Correcte. És a dir, després dels encierros encara estarà la prova d'aquestes vaques en la plaça Major. Hasta les 2. Bueno, d'ahir ja passaríem a la vesprà, per la vesprà seria el primer, el bo del poble, com... quasi sempre ha sigut, al principi era el bo del poble l'últim dissabte i ara des que n'hi ha encierro és el primer dissabte. Sí, però bueno, també és una cosa bona obrir fira i el motiu també un poc més important és que podem aprofitar la carn per l'últim dissabte pel tomber. No, per supost. Així no saps que la carn és de la que ha corregut el Masora. Bueno, doncs ahí tenim el bo de l'Ajuntament. Sí, bueno, n'hi havia que triar-ne un de tots els que s'ha quedat l'Ajuntament, que se n'ha quedat en guany 4 i bueno, doncs a la gent de la Junta li va agradar este i este, doncs bueno, igual té un que un altre, llavors també. Home, diuen que per obrir fira sempre té que ser un... Sí, a veure, ja de repetir, és que a mi, doncs bueno, en guany, doncs de lo que n'hi hava, hem de triar un, no podria altra cosa, no? Bueno, d'ell ja passaríem a l'altre, l'altre serà el bou d'aficionat al bou. Sí. I serà este... Ahí el tenim. Ixe és un bou que és en guarisme 1. Bou que se va tindre que canviar. Sí, se va tindre que canviar perquè un primer que n'hi havia un melocotón de l'encierro, pues va tindre un percans en la finca i no... pareixia que s'ha mort, entonces era impossible que vinguera. I este bou va fer els 4 anys
el dia 4 o 8 d'agost, no recordo, però bueno, la primera setmana d'agost va entrar en bou, per tant sí que és apte per a poder estar en cartell i optar a als prèmits. D'ahí ja passaríem al tercer bo de la Esprà, que el patrocini era Estes Penyes. I este bou és el número 29, un bou així un poc més acapatxat de cuerna, però bueno, és un bou quizás pot ser que siga quizás dels més forts. A mi m'agraden estos bous en un principi perquè tenen una mira sèria. Sí, bueno. No, ha, sí, aixina sí, quan sí, hi ha bou que la mira és un poc... Estos són més serios. A més, Ramon, tu ja ho saps també, suposo que els bous estos que tiren acapatxats un poc solen ser més braus, eh? No sé per què, però és aixina. Més perillosos, que ojalà no, eh? Que siguin braus i no perillosos. Això me diu que, digues que de xicotes pegaven a les parelles quan no se's domaven. Tiraven cap avall, eh? Això ho diuen de xicotes. Bueno, passem al diumenge. Novetat perquè el diumenge, dia del Roser, n'hi haurà dos bous de matí. Sí, bueno, pues, com t'ha dit Ramon, n'hi ha que ficar-los un dia o a tres bous i els huecos que n'hi havia són issos, perquè els demés dies estan tots ja plens de bous de penyes, entonces, pues, bueno, vam decidir traure dos bous a la una, serrils, el diumenge, i els envolarem per la nit, per l'esperar n'hi haurà bous perquè és la patrona, està a la missa, la professó i tot, i no pot ser. A mi, jo, estos bous, m'agraden molt els bous, però els veig fora de... Tens raó, Ramon, però és que n'hi ha que ficar-los. I ese dia, per mi... és el dia de la patrona i jo tampoc. A partir de les 12, com s'ha fet algunes vegades, diu, pues sí, perquè ja t'has canviat, has sopat, dius, vale. Però ese dia la gent o descansa o està en la família, molts diuen en la família i entonces... Pues, sí, però... Es trenques un poc la rutina. Sí, però també n'hi ha molta gent que és al revés, que diuen que si n'hi ha bou faran dinars i faran de tot. Jo t'he dit que el meu pare. Tenim que escoltar a tots, està clar. I m'agraden molt els bous. A veure, ja t'he dit, és el dia de la patrona i si diguem de no fer-ne mai, però no se'n faria mai. I jo soc partidari de no. Però n'hi ha que ficar-los en algun hueco i antes d'envolar tres o quatre bous en un dia, jo preferís que així anar. Però jo sí. De totes maneres, per la nit ja... I este bou, un serà de la plaça i l'altre de la picaora. Correcte, el que eixirà de la plaça s'envolarà en la picaora i el que eixirà de la picaora l'envolarà en la plaça. I així tenim les dues versions. I ahí tenim l'altre bou també de l'Ajuntament. Per la nit serà les envolades, conforme havia dit Artur, a les 11:30, crec recordar. Sí, enguany hem ficat ja en el programa, antes sempre ficàvem xaranga, i a continuació, però bueno, si el Massona pot presumir d'algú és de puntualitat i devem seguir fent-lo. I com jo soc un maniàtic d'això, doncs enguany sí que hem ficat totes les dies que les envolades seran a les 11:30. Doncs procurarem que siguin a les 11:30. Si ja se procurava i a les 11:30, així saps que se tira el coet. Correcte, entonces, doncs bueno, anem a intentar filar una miqueta més primer en aquest sentit, que farem igual que a l'Esprà, les xarangues i tot, doncs que puguem arribar a hora perquè a les 11:30 en punt se puguen volar. Correcte. Bueno, d'ahir ja passaríem al dilluns. Primer hem vist la prova. La prova la fa el Germán Monferrer. I després passaríem per l'Esprà. Per l'Esprà, doncs, és el dia de la penya de gent del bou, per dir-ho d'alguna forma, perquè fa dos bous. Sí. Ja fa dos o tres anys que és aixina. I llavors, el primer bou que patrocinen és este. És un sardo de cebada a cabo. Molt, molt bonico de pelatge, també. I després patrocinen un de Gerardo Ortega. Gerardo Ortega, també és... També un burraco molt... Molt guapo. Molt clàssic de la casa. Sí, correcte. D'ahir ja passarien dimarts. Dimarts, doncs, ve Vicent Benavent a fer l'entrada de les vaques. I per la d'esprà, este grup de penyes patrocinarà un bou de los Bayones. Ahí el tenim. Ferro, que sempre m'ha llamat l'atenció, més que res per l'encast, a veure si per almenys pot dividir-se. El segon bou serà el que patrocina la picaora i el jaleo i serà de la ramaderia del Pilar. És bo, Ramon, també que tinguem diversos encastes.
perquè vas provant de home, tot. Home, per supost. I a mi m'agrada, la varietat. Això és el millor, que n'hi hagi varietat en cas, que és el bo. I el tercer bou, és a dir, el dia 8 és víspera de festa i n'hi ha tres bous. I el tercer bou és este grup de penyes patrocinar un bou de Román Sorando. També un colorado ojo de perdís, Ramon? Colorado ojo de perdís, correcte. I bocio de blanco també, i bocio dorado, tot això. D'ahir ja passaríem el dimecres. Dimecres 9 d'octubre, dia de la Comunitat Valenciana. Sí. I a les 11:30 els xiquets tenen que anar tots a l'encierro de Transhumància. Al carrer Major. Que el patrocina l'Associació Cultural Taurina Santa Quitèria. Que vagin al carrer Sant Vicent i que es comencen a córrer amunt i avall. Amunt i avall, amunt i avall. Ahí farem encierro, desencierro, encierro, desencierro. A passejar els animalets. I bueno, i per lo menos disfruten ahí. Jo me vaig quedar flipat, Ramon, les festes passades, quan vaig veure la barbaritat de gent que ara va a veure aquest acte. Pensa que n'hi ha que fomentar la cultura del bou al carrer des de xicotets. I que ells vegin, que coneguin el ganau, que vegin i que disfruten bé-lo també, no? Últimament s'està fent en molts pobles. Sí, claro que sí. Entonces, i allà on se fa és un èxit, la veritat. Bueno, després sí que a la una, com sempre, la prova serà per als germans Guillamón. I per la vesprà, està el grup de penyes patrocinant un bou de Ato Blanco. Bou també burraco, molt característic. I el segon bou de la vesprà serà bou de Sobral. Bou que... ferro que s'estrenarà a Massora. Correcte. Que encara no havia eixit ningú bou. Este bou ve de la plaça de Bous de Madrid, Ramon. Sí? Estava en la plaça de Bous de Madrid. Havia estat de Sobrero, a Madrid. Bueno, hi ha molt... Sí, bueno, sí, sí. Hi ha molts bous que diuen que són... Este i l'altre que tenia que vindre en principi, que l'han canviat... Hi ha molts bous que diuen que són sobreros i sobren, però sobren de la ganaderia, no? Sí, està clar, però este sí que ha estat allí perquè està el dia de la correguda anunciat i tot, i està ben este i l'altre, els dos. L'altre s'havia fet mal, no podia vindre, doncs ha tingut que vindre este. Però els dos són molt guapos, la veritat. Que tinga una miqueta més de sort de lo del diumenge. Esperem. Que el diumenge va fer tres bous allí. Esperem. D'ahir ja passaríem al dijous. Dijous, la penya al Comboi, patrocinant un bou d'Adolfo Martí. Ahí tenim un bou també d'un altre encast, típic de la ganaderia. I bueno, este bou era un dels que estava guardat per l'encierro, que era per el que jo apostava. Però bueno. Bueno, al final, pues mira, ha vingut així. Correcte. Després, aquestes dos penyes patrocinen un bou d'Arcadio Barran. Bon ferro també pel carrer. També té cara de brau, Ramon. Estos bous fan por. I n'han gatillets, que no agarra ningú allà avall. I serà, i quan és que hi ha bo, eh? Home, no, claro, claro. Claro que sí. Bueno, i d'ahir ja passaríem el divendres. Divendres a la una no n'hi ha prova de vaques i se farà este bou de l'últim que quedarà de l'encierro. Que quedarà de l'encierro del poble, claro. Per què això ara? Doncs perquè és l'únic hueco que mos queda allà. El farem com l'any passat, que perquè n'hi hagi que puguem volar per la nit, perquè estan les enfundades, farem a migdia la prova del bou serril i per l'esprada farem vaques i l'envolarem després. És a dir, i les vaques seran a les 6? Les vaques a les 6 i a les 7:30 a l'Angola. Correcte. Aproximadament. Ahí tenim, la vesprada de vaques serà del germà Montferrer, que són els que van guanyar l'any passat. Correcte. I després estarà aquest bou envolat que s'haurà provat de matí. Tot això per l'esprà, I després per la nit, les vaques enfundades. I per la nit tenim les vaques enfundades, bueno... Fiques dissabte 12 perquè ja... 12 perquè ja és a la una. Sí, els permisos i els seguros i tot està tot ja fet per la una. I entonces són des del Mas Barberán. De Carpio, sí, igual que l'any passat. Que l'any passat ja van estar, també.
Sí, aporten un parell de festes. Sí, crec que són dos, menos, sí. Dos o tres festes. Dos o tres festes seguides venint. De Sorita. De Sorita, sí senyor. Dissabte, en la prova, bueno, pues vindrà per primera vegada Sergio, la maradera de Sergio Rua, vindrà per primera vegada. Jo sempre ho he dit que dins de lo que cap m'agradaria sempre que n'hi haguera algun ferro nou. Que, claro, és que és lo que procurem i bueno, pues... també va donar-los un poc de ventatge. La gent que estan en el jurat també es ho van preguntar i independentment pues, ells van anar proposant i llevant dels bous que dels ferros que repetixen de les festes anteriors que tenien prèmit, pues, bueno, vam intentar buscar-ne de nous i a poc anar traient de tota classe de gent que no havia vingut mai, com per exemple la festa de parella va vindre Nacho Claramonte, tampoc havia estat, i altres, però no, per exemple, n'hi ha que anar donant oportunitats i que puguen optar també al trofeu. Bueno, Sergio, enguany està fent encara una temporada prou llarga, però jo crec que n'hi ha ganaders d'estos que tenen una temporada curta, pues, que menys, que per lo menos, ja que ara n'hi ha que apoyar-los i demés, pues, ajudar-los també. A tots ens agrada veure vaques bons i demés, però de ben en quan n'hi ha que cuidar a l'altre. Que sí, Ramon, totalment d'acord, i a més el que t'ha comentat diu antes, que està tenint auge ara les vaques, la gent volen vaques, no volen bous de corro tampoc tant, volen vaques. Bueno, i d'ahir el primer bou del dissabte, de la vesprà, serà un bou de Cortijo de la Sierra, un bou llamatiu del pelatge. Molt guapo, sí senyor. En sabanà o aixina, no? O què? Sí. Ahí pigaet. El segon bou de l'espra serà de les aficionades taurines, un bou de Valdefres, no? Les aficionades en guany també fan aniversari. En aniversari. I entonces, pues bueno, no han volgut ni entrar en cielo ni res perquè volien celebrar-lo de Llenassoles i fer un bou de Llenassoles. Bueno, pues claro que sí. I ha fet algunes festes que estaven intentant agrupar-se amb l'altra gent per després poder fer ara l'aniversari. D'acord, així és. Vol també d'encast també diferent. Molt bé. De Atanasio Lizardo, ahí, bueno, la sang. Atanasio Lizardo. Atanasio Lizardo. Atanasio Lizardo, sí. Bueno, a veure com és. I després l'últim bou serà el patrocinat per Despenyes i bou d'ací de la terra. Bou de Sergio Centelles. M'alegre molt perquè fins ara l'únic que havia portat d'aquest ferro així vaig ser jo. I m'alegre perquè n'hi ha que donar-li. Sí, sí, sí. I, però, mos hem recordat d'ell ara que està traient molts bous, molts bous bons al carrer. Però el tenien que haver tret antes, era el millor. És el que jo penso. En aquestes coses, Ramon, és tot oferta i demanda. Claro, sempre ens en recordem quan. Però bueno, ahí el tenim. Vindrà Sergio una vegada més així. Bueno, doncs, això és la programació de totes les festes. En un principi, molt carregades, no? Bueno, doncs, a mesura, cada vegada el programa s'ampli més de coses i, bueno, doncs és bo, és bo que n'hi hagi... A veure, només han parlat dels bous, les festes de música i de més, que són les teues, ahir n'hi ha més, però... Mare de Déu. Saps? O de altres actes, per supost. Sí que és de veres, però, bueno, que una cosa que a mi m'agrada, com tu has comentat i a mi també comentem abans, és que n'hi ha molta diferenciació d'encastes i, doncs, bueno, veurem a veure com ixen, quin joc donen... No, està bé, està bé. Tenim un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set encastes, conté jo. Encastes, a lo millor, del tot no, però sí que tenen les sangs d'això, sí. Però bé, no res, doncs ara simplement, en un principi jo sempre ho he dit, això és tot gràcies a les penyes. Correcte. Perquè les penyes fan un gran esforç per a que pugui haver un gran cartell. N'hi ha que agrair-ho. Jo sempre que he tingut l'ocasió en televisió i en tots els llocs que pugui tindre una altaveu, sigui a la ràdio, a la tele, on sigui, a Almassora podem presumir de moltes coses, però sobretot de les penyes i l'afició que tenim en Almassora. Jo conté 18 bous. N'hi ha 18, sí. Serrils n'hi ha 18.
les este passa és que n'hi havien dos a tots, 16? 16. 16, vale? 16 crec, sí. Amb vosaltres han pujat els bous, en aquest aspecte, bueno, vale. També és veritat que l'Ajuntament ha fet de fa dos mesos, que són aquests dos... Quan hi ha encierro sempre puja. Que són aquests dos que puja, però per exemple n'hi ha pobles de molta solera que enguany han baixat tres bous, saps? M'ho estem trobant. Entonces me refereixo a això, no? Que les penyes n'hi ha un moment que ja estan un poc agobiades, els bous valen molts diners... I això és el tema, això és el tema, Ramon. M'ho estem veient en un moment, com t'he dit antes, que n'hi ha moltíssima demanda i poca oferta, perquè, bueno, jo recordo que antes del Covid vam estar en un viatge des que vaig anar jo a comprar el bou del comboi, vam estar parlant en un ganader, recordo si era el de les Rambles, o no recordo quin home era, que mos dia que allà baix en Andalusia que s'havia matat el 35% de les vaques de ventre. Què vol dir això? Jo ja feia temps que ho comentàvem, que als 4 i 5 anys anàvem a topetamos, bueno, hi ha directament un 35% menys d'animals. Que no té per què ser tot bous, o sigui, quan naixen poden ser bous o vaques. Sí, però la vaca en el ventre té un animal, entonces, el 35% ara va desaparèixer. Què és el que passa? Si hi ha els veedors que pillen per Madrid, per Bilbao, per Sevilla, cap allà, ja se troben, tu mires cartells que anuncien les corregudes de Madrid, i ja no són totes les que el mateix ferro fa tota la correguda, al contrari, saps? Ja toca fer... parejes, corregudes, sí, clar. De 3 i 3, de 2, 2 i 2, saps? També és el que últimament l'aficionat demana. Sí, n'hi ha més que exigència. Que siguin dos ganaderies i que se més, saps? Sí. És el que últimament està demanant l'aficionat. És que és molt senzill. L'aficionat és el que paga. Sí. I tu què prefereixes tindre? Tres tios d'un ferro i tres tios d'un altre? O tres tios i tres mitjans? O tres bous que quan isca a la plaça té xulen? Doncs clar, els ganaders no els deixen tants animals per triar, és que n'hi ha falta d'animal pels festejos que se fan. N'hi ha falta per triar el que volem. Madrid vols animals de 500 quilos per amunt, o de 600, que tinguin moltíssima presència, n'hi ha molts que se queden fora també. Però a poc se va seleccionant cada vegada més i se maten més bous a porta tancada també. Home, és que ara en tot això de la pandèmia, clar, això no diu, és que hem arribat a dir d'ací cap allà, no? És que això ve de darrere, perquè els animals, estos animals d'enguany són els animals que van néixer en plena pandèmia. En pandèmia i després. Claro, entonces, pues... En pandèmia se va matar molt d'animal. Se va matar. I, claro, perquè no podien suportar el gasto, perquè n'hi han tingut subvencions, n'hi han tingut res. I després, les mares que se van matar són els que mos faran falta... A partir de... Ara anem a estar, hasta almenys el 2028 o per ahir, 28, 29, 30, que començaran a haver una miqueta més d'animals, aunque no se seleccione tant els ganaders, perquè com hi ha tanta demanda, jo crec que no seleccionaran tant. Bueno, de tot n'hi ha. És així, de tot n'hi haurà, però bueno, n'hi haurà molt de ganader també, que se plantejarà conforme Gerardo Ortega dir, vaig a aparcar-lo de les places i me tirarà al carrer. Per què? Perquè, a veure... El bou al carrer se paga el que val un bou, en la plaça moltes vegades. Sí, però a veure, per exemple, Gerardo ja fa tot al carrer. Ja ho fa tot, és el que t'estic dient. Però ja fa temps que ho fa tot. Ja fa molts anys, però conforme ell hi ha molta gent que ho fa. Però després, per exemple, agarres a Torblanco, ja fa tot al carrer, també. Tot al carrer, n'hi ha molts, que n'hi ha molts. Carmen Valiente crec que, llevant d'una correguda que ha fet, perquè ell és empresari i té la ramaderia i no la va poder ficar, ho ha fet tot al carrer, i de guany ha fet un fum, de guany ha fet un fum. Entonces me refereixo que... A poc, ells també se donen compte, no te crec que... Sergio ho fa tot al carrer. Escolta, no t'equivoques, Ramon, i això és bo. Per un costat és bo. El concepte de bou al carrer que n'hi havia a Andalusia era que mos menjàvem els solatges. Home, claro, ara ja no. I la gent no, la gent paguem, però també exigim, i volem presència, i volem trapío, i volem que el bou estigui fort, gros, gran... Claro, també hi ha demanda i ara mos demanen i ho paguem. A veure, que ara tu cries el bou per la plaça, però se'n dona compte també s'ha de dir, si a la plaça més paguen tots a 4 o 5.000 i així més paguen a 6 o 8.000, a veure, si parlem d'un bou no, però si parlem de 50, són diners. I així puc tirar els animals al carrer antes que passin els anys. I allí n'hi ha un moment que arriba als 6 anys i ja no puc tocar-los. Però bé, de totes les maneres, per unes coses és roïn, però jo penso que és bo, perquè això ara s'estabilitzarà. Això ara té que plegar un moment que els ganaders baixar molt no baixaran,
mentre que no els sobren bous. Mm. Mentre que no els sobren bous. Quan n'hi haurà un bous de sobre, tornaran a apretar-se una miqueta i baixaran els preus. Home, després tindran que amoldar-se també. I jo l'únic que espere és que seguís que havent molta demanda, que seguís que seguim augmentant el número de festejos en la Comunitat Valenciana per a que puguem mantindre-ho tot, al revés, tenim que augmentar el número de festejos. I bueno, pues que no se perda tot, ni moltíssim menys, fomentar-ho tot el que puguem, com el dia de la transhumància, que els xiquets vegin de què se trata els animalets, com se passegen amunt i avall, veient-los que els entra l'afició de poc, de pronte. I és també que, pues, que se facin carretons, que se facin... És que faci... l'afició és de menuts, clar. I ojalà mos deixaren fer becerraetes com antes, bueno, perquè de més xicotets poguessin agarrar l'afició, ojalà. Bueno, poquet a poquet, poquet a poquet. A veure si... De moment, només en que la meitat de l'aficionari, no? Perquè ja som... És que defenen la festa, però la meitat dels altres que defenguen la festa, jo crec que ja guanyaríem. Claro que sí, claro que sí. Ja guanyaríem. Bueno, algo més de... Sí, bueno, de lo que és tema taurino, jo comentar si hi ha un cas que l'Associació Cultural Taurina Santa Quitèria tornaran a fer... Ara si vols, ara ficarem el cartell. Ahí el tenim, sí. Això és una vegada més, bueno, una vegada més, no, l'any passat ja se va fer per primera vegada. Sí. I ara enguany, pues, torna a fer, el, què li heu dit, prefiestes? Prefestes, bueno, li diuen prefestes, veure, és que... perquè és la setmana antes de festes. És que ara després tindrem el mig any fester i ja no serà el mig any, serà el mig any de l'any fester. Bueno, mato li direm mig any fester igual. Bueno, i entonces, si no passa res, serà el fin de setmana que cau el 8 de març, el dia de la dona. Si no passa res... El 1 de març? El 8. 8 de març. Ah, de març. De març. De març. I si fin de setmana, si no passa res, perquè és que volíem fer-lo el següent, que és el dia de Magdalena, però estan les falles i també ja està, tot... altres coses i no pot ser. És millor que estiguem... Aquesta setmaneta de antes, si no bueno, passa pues, ahí tenim... I se recinte taurí, que se muntarà on últimament se va muntar, allí sí, al, bueno, de moment, al allí pàrquing al costat de l'ambulatori. Sí. Són tres dies de festejos. Sí. I... Allí hi haurà pues, per l'esprà, el del divendres un esprà de vaques i per la nit el segon concurs de recortadors locals, això el divendres. Després el dissabte farem el Gran Prix, però enguany l'hem contratat a una empresa perquè la gent que s'apunte, a veure, n'hi haurà en tope perquè l'any passat se va desbordar. Ho van organitzar ells directament i se pensava que no n'hi hauria tant d'afluència i va ser un desmadre de gent la que se volia apuntar i allò podia fer-se eterno. I entonces jo sé que enguany li ho han donat a contrat a una empresa, lo del Gran Prix, i sí que hem dit que es poden apuntar 64 persones, 64 participants. Més que res perquè dure una hora i mitja o dos, que és el que té que durar, i que vagi per la gent que estan apuntats al concurs. Que no se faci molt llarg, que tampoc. No se faci tampoc. I aquest dia pues, també hi ha tardeos, està el dinar de l'APCA per un altre costat, i bueno, pues, per la nit faran una nit de disfraços en premis i per les vaques en fundades. Això el dissabte. I després pues, per el dissabte de la nit sí que en el recinte de la piscina n'hi haurà per l'esprà un tardeo per allí i després per la nit disco mòbil allí al recinte de la piscina que ho munta també. Sí, un dia tenia el divendres que n'hi ha tardeo també. Sí, cert? Sí. Entonces, pues, bueno, estarà completet. Després el diumenge per el matí a les 12 farem lo de les classes pràctiques, que això sí que ho patrocina Diputació i estos de l'associació mos deixen la placeta perquè s'hi pugui fer allí i per l'esprà pues, el cartell especial de lo que és les vaques de José Arriazo, sí. Uh-huh. Vam veure que l'any passat pues, també hi havia moltíssima afluència i bueno, pues, enguany ho han volgut ficar per diumenge perquè pugui anar més gent, perquè divendres l'esprà, pues, primer que ell no podia i que després pues, que aquesta regió pues, han considerat que sigui el diumenge l'esprà perquè hi haurà més gent que tinga possibilitats d'anar. Això, n'hi ha, bueno, allí en l'empresa o no sé on està, venen les entrades, abonos... Sí, n'hi ha uns dies que han dit que se vendran en taquilla, també en la ferreteria me pense que han ficat, Beltrán, que també se vendran entrades, n'hi ha entrades soltes i en bonos, que per les penyes s'ha fet un descompte molt important, o sigui, n'hi ha 6 actes i la veritat és que el preu és molt, molt bé de preu, jo crec que molt bé.
Ahí lo único que es gratuito es el diumenge, las clases prácticas, que eso tiene que ser obligadamente gratuito. Sí. Pero bueno, por eso es una antesala para que la gente vaya a calentar ya motores. Que ya que unas horas estén presentes ahí y que vayan ya preparándose las escamete y todo, pero... Hombre, no, a ver, pero les fill al cap, porque la gente se tendrá que también... has comenzar a preparar el casal, porque bé, claro, aniran claro, claro. Al canal a dinar, a sopar y después aniran así y claro, se tendrán que anar a limpiar una semana antes. Una semana anar, antes. Claro, es que está todo así. Hombre, a ver, todo eso tiene que hacer todo dilo yo, Ramón, y es bo que se vaya manejando ya la cosa, ya hay actividad, que ya vayan a juntarse las peñas, vayan a ver dinar, sopars, que se maneje la economía, la cosa que vaya rodando y que ya haya movimiento. Para eso estamos, para dinamizar. Se l'ha acabat el carrer Sant Vicent, no fet res. Jo te diria que preguntar és tercera planta, urbanisme. Però bueno, jo ja resaria perquè estiga tots els suports de les rateres acabats, crec que sí, estan ara. Però bueno, a mi el mal és que ara ve dies de pluja. A lo millor estarem 5 o 6 o 7 dies que plogui, no podran treballar. Però bueno, ahí, mal que mal, l'únic que mos quedarà lo millor per rematar, pense jo que serà el carrer Els Àngels, el carrer Seixida, que si no n'hi ha altra manera... El carrer Seixida se fica... Mal que mal, potser fiquem una planxa perquè no siga... Ficarem la ratera igual, però una planxa per davant el que sigui perquè no se puga entrar i avant, perquè no se faci mal a ningú. És que justament avui ho estàvem comentant això, perquè està l'excavació feta, però si no se tira por vivo a todo, no està d'això. T'imagina que entra un xicolo corrents i se faci mal. Val més ficar-lo cego, però bueno... Això ho decidirem a última hora. Bueno, si no se tiren dos sacs d'arena i se tapa i perquè la gent pugui arribar-se a la barrera. El mal pitjor és el que t'ha dit jo. Això serà l'últim que ho decidirem el dijous. El dijous dia 3. No, home, ho dic jo perquè, a veure, és normal. La gent està preguntant, ah, doncs ara acabaran... És veritat, ara aquests dies que diu que té que ploure, doncs tampoc no podran... Treballar allí. Avui en dia, Ramon, les empreses se comprometen a unes coses i després es falla la gent, és molt complicat tot. Se fa complicat. Una cosa que són senzilles, a vegades se fan complicades. Però bé, l'interès i la idea és que sí. De fet, la recepció devia ser l'1 d'octubre de l'obra. S'ha sumat més obra civil, que és el de ficar les rateres en els postes, els anclatges, n'hi ha que fer-ho ben fet. Ahir, per exemple, tots els carrers ja tenen la seva barrera a ficar. Correcte. Per això, perquè n'hi havia que fer aposta, n'hi havia... Molta gent diu, ui, ja me la feia nou. Que això no formava part de l'obra del carrer Sant Vicent, això és una altra obra a part. N'hi havia faena de ferrer, faena d'obra civil, de fer allà, doncs, fer el forat, ficar hormigonar-ho bé, ficar-ho tot al puesto, clar, això és faena, i estan ahí, però bueno. Conforme, per exemple, n'hi ha algunes cases que tenien barrots que ara han hagut de modificar perquè no s'encaixava bé, però tot això se fa tot per bé i després serà bonic tindre-ho tot acabat i resem perquè ploga el mínim possible, que ploga però no en el Masorral. En la vila que no ploga, que ploga fora. Que ploga... Que ploga per les muntanyes que falta fa. També necessitem aigua, al final... Que ploga per les muntanyes i que s'ampliguin els aqüíferos i tot això i que baixin els rius en aigua, eh? No res, què mos vols contar més, jo? A veure, jo no res, jo com contar que el que parlem de tema teoria està tot més o menys ben explicat, simplement, doncs això, coses d'importància, doncs que tornem a tindre aquestes festes d'encierro, gràcies també a les penyes i a la seva col·laboració, i que podem fer la transhumància, que tindrem totes les dies bou serril, que també és important, que també en el concurs de vaques anem a veure si li donem la importància que a Masora se mereix, que en els bous molt han guanyat a base de molts anys, doncs ara, a veure si també en les vaques, els ganaders també, que vegin un al·licient vindre al Masora també. Jo també m'agradaria tornar una vegada més, que n'hi ha una sèrie de trofeus, encara que a uns els agradi i a uns no, perquè dius, bueno, ara li dono el trofeu a este, bueno, és el que n'hi ha. Entonces, el trofeu al millor bou continua patrocinant el CaixaAlmassora,
Després el trofeu a la millor visita el patrocina la penya La Jerga i el Declive. El trofeu a la millor embolà el patrocina la penya La Galvana. El trofeu a la millor presentació pues el patrocina l'APTA, l'Associació de Penyes Taurines. I el trofeu a la millor visita, al millor retall d'eixida, el patrocina la penya del Caragol. Això són una miqueta, pues, aquests premis que també li donen una miqueta d'il·lusió, no?, a les penyes i demés. Sí, clar que sí. Però jo sí que, i ho dic, un aficionat va i compra un bou i en la il·lusió de que isca bo i tot, no el compra perquè li donen un premi. Correcte, Ramon, saps? Però bueno, jo, el premi és a part. En però... contrapartida te diria, per exemple, pues, que el bou, els bous de l'Ajuntament no entren a formar part del trofeu a bou més brau, jo considero que és un error. I avui en dia, també t'he dit que la presència també. Per què? Perquè a veure, sí que és veritat que si l'Ajuntament en tot el que se gasta per fer un encierro comprar un bou, en el seu, diries, en el seu moment pues, n'hi havia molta més diferència, perquè antes ens gastàvem les penyes, fa, moment... 15 o 20 anys, 3.000 euros per un bou, allà en Sevilla, eh? I, però avui no, avui l'Ajuntament se gasta lo millor inclús menys que a tres penyes. Jo, lo de la presència, no ho sé, que diga el que dona el trofeu, que ho diga. Però jo el premi de la bravura no veig bé que l'Ajuntament no entre. I te diré per què, molt fàcil. La bravura no se compra. Ah, perquè la bravura, la bravura és la que no porta l'animal. No se pot comprar, la bravura és la que té l'animal. Tens sort, tens bo, no tens bona sort i tens ruïn. Això era així. Entonces, jo pensé que això haurien de replantejar-se els que donen el trofeu i a lo millor incluir-lo perquè no té per què un bou ser més brau o ser menys brau perquè el pague una empresa o un particular o l'Ajuntament. El bou, el que se mereix el trofeu és el bou. Home, a veure, antigament, el que tu dius, no? L'Ajuntament pagava un bou i entonces se va pensar en aquells moments que, claro, com l'Ajuntament tenia més diners que les penyes anaven molt curtes, pues, sempre comprava el bou més gran. Que per cert, antes el ficàveu sempre en una foto més gran, enguany ja l'heu ficat a un racó però ja no està la foto més gran. No sé per no, què. Entonces, el compraven, claro, és el que diuen les penyes, no? Entonces els vam llevar. Sí que és veritat que va continuar el de la bravura, saps? El millor bou, crec que un any el va guanyar i com n'hi havia un empat, li el va passar a l'altre. ¿Vale? Uh-huh. Y entonces a partir de entonces van a decir, bueno, pues para que no ni haguera una traiga comentario de mes, se lleva. Pero bueno, ahora yo recordé, se Ramon, puede tornar una traiga a ficarse si, yo, si es patrocinado. Yo recordé senyor concejal, va a guanyar l'Ajuntament un bou de l'Ajuntament, un bou a la presencia que va a ser de Manuel Ángel Millares, un bou burraco. ¿De? De Manuel Ángel Millares. Bou de Millares, que varen comprar l'Ajuntament, l'últim premi que s'han portat l'Ajuntament va ser ixi, a la presència. Doncs pues no va ser el bou més car de festes. No, bueno, això no estem... Ai, entonces, estem dient que en aquells que... moments a veure, és el que van pensar. Si unes festes l'Ajuntament fer una destarifà, perquè per mi una destarifà, comprar bous, com fan altres puestos d'aixes animalades de diners de diferència, però avui en dia n'hi ha penyes que s'ajunten no, sí. I estan gastant-se el doble que l'Ajuntament, eh? I porten bous a motobonicos, per supost. Correcte, i això n'hi ha que aplaudir-ho, claro que sí. Però per això t'he dit que avui en dia, pa gustos colores, jo lo de la presència no vull dir-ho. Però lo de la bravura, hauria no, d'estar el bou del poble, hauria d'estar el bou o els bous del poble, hauria d'estar tots incluïts. Perquè, torno a repetir, la bravura no se paga en diners, ojalà. No, lo de la bravura... Ojalà. Ja et dic, va ser perquè va haver un empat entre l'Ajuntament i l'altra penya, entonces l'Ajuntament va dir, bueno, pues pa esta altra penya, pes un port, no? I entonces, a partir d'entonces, va dir, ah, pues que l'Ajuntament que no entre i no mos complicarem tant la vida. Va ser per això, llavors. Bueno, jo, ahir ho dic, i si algú vol fer però, cas, ho faig, doncs també, no. És una opinió personal. A veure, ahir n'hi ha gent de les penyes, no? I de més, pues que en les reunions que parlen jo, és una opinió personal. Jo també... No té per què anar a cap puesto, ¿vale? És un comentari. Jo també crec que n'hi ha moltes coses que se tenien que revisar o se tenien que tornar a mirar coses antigues de conforme se feia, saps? Perquè n'hi ha moltes coses que han anat canviant-se, i a vegades el canvi no ha sigut tan pa bo. Entonces, n'hi hauria, a lo millor, que tirar també coses a res.
Però bueno, això ja... Tot el món que sap, aquí, que me coneix, estiga obert a qualsevol cosa i tot el que sigui per millorar... A qui li corresponda. Jo tot el que sigui per millorar, pa'lante. Això. Això, to, ja t'he dit, que me coneix tot el món, jo ja he passat per ahir. No... Tot el que sigui per millorar... Ja van. El meu telèfon el tenen totes les pedres. I, la, i molta gent del poble també, si volen, poden mirar-lo ahir al matí, el poden ficar a la tele. No hi ha cap problema, que el tinc a totes les dies en dansa. No, per el que faci falta. Moltes gràcies per haver vingut així a ensenyar-nos els bous, no?, per a les pròximes festes. La gent pues, estava tota pendent de a veure quan ells, a veure quan ells, a veure quan ells. I, bueno, pues, ja els tenim. Ara, aquests dies, pues, la gent en tranquil·litat, que agarren les redes socials o en els bars i establiments, i que pues, se fiqui a veure exactament el que n'hi ha i com. Jo crec que és un bon cartell, saps? I ara simplement pues, que les coses llisquen bé, saps? I que els aficionats i tota la gent que està en els balcons i demés, pues, que se puga divertir. Això. Bueno, jo, sí. Per dir alguna cosa, pues, sobretot, sobretot i sempre agrair a tota la gent que fa possible que este cartell avui el tinguem així, sobretot a les penyes, i com no, pues, veure, desitjar a tots unes bones festes i que anem en cuidado perquè els bous són el que són, tenen el seu perill, però bueno, nosaltres des de l'Ajuntament ficarem tots els nostres mitjos per a que si hi ha qualsevol cosa que puguem estar a l'altura, tant el metge seguirà Gustavo, les infermeres que sempre, i ambulàncies com sempre, i, bueno, i tot el que són les mesures de seguretat, com sempre. El col·laborador seguirà Raül com a capità de l'equip i els col·laboradors pràcticament són els mateixos, que també gràcies a ells podem dir que Almassora, toquem madera, està molt ben protegida dins la vila i jo pues, només dir que, bueno, que cada vegada pues, n'hi ha més gent joveneta que se tira al ruedo, n'hi ha que recordar que menors de 16 anys no poden estar participant com a participants dins del recinte i si estan com a espectadors... Ni dins ni baix del Carafal. Baix del Carafal està, poden estar, però a un mínim de metro i mig. Però està, baix del Carafal està considerat com a recinte. Encara. Sí, sí. Però bueno, a metro i mig, més o menys, se podria torejar, mai millor dit. Lo ideal és que si no tenen 16 anys, que estiguen en un balcó dalt d'un Carafal o mirant-lo per la tele d'Almassora, que si Déu vol també estarà ahí. I bueno, pues, que vagin molt en cuidar la gent, perquè els bous tenen el seu perill. Enguany hem passat un any roïn respecte a Garraes a nivell general en tots els pobles. Nosaltres tenim un grup de concejals que ens parlem les coses i la veritat és que no sabem com reaccionar, perquè n'hi ha molta gent que sempre el mateix. La garrada dels barrots és criminal. N'hi ha moltes agarrades als barrots, moltes. Moltes agarrades perquè la gent no va en condicions, la gent van molts beguts, molts encalçats que no toca, la gent van en motxiletes, en bolsets, que... tot això pues, que la gent que ho miren un poc, perquè nosaltres enguany sí que anem a pegar-li una volteta i intentar pues, que els col·laboradors tinguin més part d'activa en el que és dins del recinte. La missió d'ells és la que és i gràcies a Déu, te repetis que tenim els millors. Però bueno, sí que ja vam fer hincapié les festes passades de maig i avui seguirem fent més hincapié encara. D'alguna manera, pues, vam tindre el dilluns de matí la Junta de Seguretat i sí que en Policia Nacional de la Generalitat, la policia escrita, que són els que tenen la competència dels bous al carrer, jo vaig fer molt d'hincapié de que a veure, que tinguin en compte això també. És també un poc la seva faena, controlar un poc que vagi tot bé i que també després en cap pues, que peguin una mirada i que ens ajuden també a trobar la gent xicoteta que no tenen l'edat. Nosaltres no podem demanar-li, no som ningú per demanar-li el carnet a ningú, però ells sí. Sí. I si està en algun lloc, per pillar algun menor, el que tenen que fer és traure'l. Per demanar el carnet a lo millor no, però tu com a aficionat sí que pots anar a dir-li, escolta, no estàs complint, no portes sabates reglamentàries... Correcte, això sí. I, saps? Això sí que li puc dir. I qualsevol aficionat, I qualsevol aficionat li puc dir. Qualsevol, Li puc dir qualsevol aficionat. Claro que sí. I és que això el que anem a fer és evitar titulars, com el de l'altre dia de Villarreal del bou embolat, aquell de l'Institut de Bous Embolats, un menor, no, un menor, no, i si així tenia, però, a veure, el pobret té 17 anys.
ell estava autoritzat per estar allí dins, aunque bueno, pues pobret, va ser sempre que ni el va veure, el va darrere. I està grave, el xiquet està grave, molt grave. Entonces, per evitar això, pues bueno, disgustos que no cal, el que han de fer és intentar que, per favor, menors de 16 anys, gent que no vagi ben calçat, gent major, que també, pues, escolta, que se fiquen en l'estoc allà, que ja, ja han viscut el seu, que se fiquen en l'estoc allà, que és a la part de darrere dels barrots. Gent que no vagi en condicions, per favor, la gent que vagi en motxilles, en bolsos, hasta inclús a vegades fotògrafos que porten... Sí, sí, sí. No, tot el meu respecte per ells, però... I tota la gent que va en el mòbil amb un morir de baix, això correcte, sí que és horrible. Correcte, tu des del barrot ja tu graves el mòbil, però a la teva distància i sabent on estàs. Sí, sí. Perquè els disgustos venen en seguida i jo crec que això no ens beneficia al poble d'Almassora. Sí, el que ens beneficia és el que t'ha comentat no, antes. No, no beneficia al món de la festa. Al món de la festa ni Almassora en aquest cas. Puntualitat, que Almassora, gràcies a Déu, la tenim. Serietat, així ho diu este cartell, serietat. Afició, la tenim. Els col·laboradors, els millors. Moltíssima gent aficionada al poble que saben estar davant d'un bou. És que podem lluir-ho i podem disfrutar-lo tots. Saps? I entonces, pues bueno, intentar pues, tot això, disfrutar els bous, que és la nostra passió i la nostra afició, jo m'he vist també dins d'ells, i en coneixement, simplement en coneixement. El que respecta això ja als bous. No, més, que el titular, és que volia contar així una anècdota, però d'igual, no? Ja la contarem. Bueno, no res, que siguin unes festes bones i ara, a veure si els dos dies tornem a fer una altra mica, un programeta, no? Tornant a passar una altra a la programació per a les festes i a veure si tenim ja alguns, també algunes coses noves. I si no, pues, a les festes ens veurem. La televisió de Massa, conforme deia Artur, estarà allí per a poder retransmitir, no? Totes aquestes imatges i que les puguem veure pues, tota la gent que no pot anar als festejos o sobretot pues, gent de forastera, no? També, que al fi i al cap pues, ens agrada fer propaganda de lo nostre, no? I que millor que fer propaganda pues, del bo d'Almassora. Així que gràcies, Arturo. Gràcies a vosaltres i a Televisió d'Almassora per deixar-nos compartir aquestes imatges amb tota la gent que ho pugui veure i, bueno, pues, i per engrandir també la festa. No res, ja ho sabeu. Un dia d'estos mos tornareu a veure i si no, en festes segur que estarem així. Vinga, adeu. Moltes gràcies i adeu.